De seguida seguim amb l'anàlisi del que ha passat avui sobre les possibilitats del que decideixi finalment el Tribunal Suprem els pròxims dies. Però així, l'expliquem quina és la composició dels jutges que formen part d'aquesta sala segona del Tribunal Suprem, que ara començàvem a comentar-ho amb la Raquel Sans. A veure. Doncs sí, perquè hem pogut veure avui, tret de sortir amb aquest judici, i hem pogut veure com funciona, però sobretot quin és el lloc on s'han de disposar tots aquests actors, tots els protagonistes d'aquest judici pel procés. Anem a fer un viatge a aquesta sala per poder veure com es col·loca. I si ens endinsem, aquí ho teniu, sobretot el tribunal per dins. Aquí ho tenen. A la part davantera serien aquests 7 magistrats, el tribunal, que es disposa de cara frontal. El que seria just al davant ens trobaríem els 18 encausats, que avui no hi eren, però que seuran al davant del tribunal a partir del mes de gener. Avui no tenien l'obligació d'assistir-hi perquè es tractava de resoldre qüestions prèvies i per això no s'hi trobaven. En alguns llocs els advocats estan asseguts al costat dels acusats, però en aquest cas l'enorme assistència del procés farà que segurament no sigui així. A la banda esquerra ens trobem les defenses dels 18 encausats, aquí ho tenen, aquells advocats, alguns comparteixen advocats, com ja ho saben, i d'altres que no. I si ens n'anem a l'altra banda, aquí ho tenen, serien les acusacions. Aquestes tres acusacions, d'una banda, recordem-ho, la Fiscalia, també l'Advocacia de l'Estat i el que és l'acusació popular, que ja sabeu que seria exercida per Vox. Aquesta és la disposició de la sala i veieu que hem començat per aquest tribunal, aquests 7 membres que estan capitanejats per Manuel Marchena. Qui és Manuel Marchena? Aquest home, que recordem-ho, des del 2014 presideix la sala segona penal del Tribunal Suprem. Diuen que és de tarannà conservador i que se'l considera una persona dialogant. Però nosaltres no ens quedem només amb aquesta informació, perquè per això sempre tenim el Genís Cinca, que ens dona detalls d'on venen aquestes persones, que de vegades ens sentim molt parlar-ne, però no en sabem gaire. I, a més, una persona força interessant, amb un passat i, sobretot, els seus orígens. Sí, sí, molt interessant. De fet, això que has dit, els orígens d'ell, on va estudiar, on va créixer el jutge Marchena, jo penso que són claus per poder entendre i poder intentar trobar les pistes del que succeirà en un futur en aquest judici. Abans que res, recordar que el jutge Manuel Marchena Gómez, nascut a les Palmes de Gran Canària el 1959, per tant, té 59 anys, forma part de la reforma del poder judicial que va encapçalar José María Aznar l'any 2011, que a través d'en Lesmes, que ara mateix és el president del Tribunal Suprem, va situar justament el jutge Marchena el 2014, com has dit, com a president de la sala segona de lo penal. Però bé. Però d'on surten? Quin pare i quina mare tenien Marchena, que ens interessa? Aquest és el tema. La mare era una professora d'escola que va tenir el seu fill estudiant al Sàhara, a Al-Aaiun. Vivien, els Marchena Gómez vivien a Al-Aaiun, al Sàhara Occidental, en la colònia espanyola que precisament detentava el govern franquista d'en Franco, però van patir un fet força traumàtic perquè el pare, justament, d'en Marchena era un legionari, era capità, era un capità de la Legión, d'una de les tropes destacades justament al Sàhara Occidental, que era aquesta colònia espanyola. Però l'any 75, amb la famosa Marxa Verde, la invasió pacífica del Marroc cap a aquest Sàhara Occidental espanyol, va obligar a les tropes espanyoles a retirar-se. Per tant, la vida que tenien a la colònia, perden la colònia i aquest legionari veu com Espanya perd una colònia i han de marxar. Aquesta connexió és important. Bé, són detalls biogràfics importants que donen a entendre una mica quina és la vida, quina és la formació interior del personatge que veu com els pares, la família, ha de tornar a viure a les Palmes. Un cop això succeeix, aquí passa una cosa. Fill d'una mestra i d'un capità legionari, o et surt un gamberro, o et surt una persona... El llest de la classe, vaja. Exacte, un empollon, que diríem. Una persona que és conegut justament per aquesta finor, per ser un personatge molt fi, que fila molt prim a l'hora de fer les coses i d'afrontar els casos dels seus judicis. Se'n va anar a Deusto, estudia amb els jesuïtes, aquesta és una dada importantíssima, la formació jesuïtica del jutge Marchena, estudia a Deusto, i a Deusto coneix a la que serà la seva dona, que també estudia a la Universitat dels Jesuïtes, la Sofía Perea. La Sofía Perea és una alta funcionària de l'administració pública espanyola i, atenció a la dada, ha treballat en altes instàncies, en alts càrrecs, tant pel PSOE com pel PP. Voldria recordar que el jutge Marchena, de fet, entra a les altes instàncies del poder judicial espanyol via el PSOE, no del PP. Gràcies al PSOE. Tots coneixem més, potser, que ha estat una persona
relacionada amb el PP. Amb el PP, però s'ha de dir, en els seus inicis, efectivament, sota el govern d'en Felipe González, accedeix a aquesta cúpula, però acaba de culminar amb el càrrec que té avui sota el govern de José María Aznar, del PP i d'en Lesmes. És una dada important. Per què? Perquè és conegut, té aquesta fama de jutge conservador, que evidentment ho és, i aquesta dialèctica àgil. Això és importantíssim per comprendre què pot succeir en un futur amb aquest judici tan important que el situa ara mateix com el jutge amb més poder molt dialogant i molt, molt entenedor, perquè a més avui en el judici ja hem vist que donava com facilitats aquesta... que ha sorprès la manera d'iniciar tot el procés. Facilitats dels que vulguis, molt però... Molt cordial, extremadament cordial. Et citaré dos detalls. El primer, en el març del 2017, molt recentment, en el judici que va condemnar a 13 mesos d'inhabilitació a l'exconseller Francesc Homs, el Francesc Homs va tenir una topada amb un dels fiscals. I el fiscal, el Francesc Homs, s'hi va encarar i li va dir: a casa meva m'han ensenyat que primer parla un i després parla l'altre. I el jutge Marchena va saltar de seguida i va dir: perdone, esto no es su casa, esto es el Tribunal Supremo. Va parar els peus una mica amb un encausat que, evidentment, topant amb un fiscal, es va veure suficientment poderós com per enfrontar-s'hi. Aquí l'altre... posat nosaltres l'hem posat com el gran afinador, però també podríem dir el gran arxivador, potser. Bé, de fet, el jutge Marchena és conegut com el gran arxivador. Per moltes causes arxivades, com per exemple. Un fotimer. Tenim una gran llista. Tenim una gran llista, la resumirem ràpidament. El jutge Marchena, sobretot, durant l'etapa... Durant la seva etapa en lo penal, que és en aquesta on el veurem actuar, és un dels que va tirar per terra l'honor de l'ara exjutge Garzón, el famós cas Garzón. El va inhabilitar. El va inhabilitar durant 11 anys d'inhabilitació, que el va convertir en exjutge. Ara mateix, com a arxivador, anirem això al final, com a arxivador, i atenció a aquestes dades, és força espectacular, és el que arxiva el cas de la Rita Barberà en negar-se a treure la simbologia franquista de la ciutat de València. El jutge Marchena és qui arxiva la causa contra en Camps pels famosos vestits. Contra Casado també em sona, que en vaig parlar jo mateixa aquí, va arxivar la causa. Exacte, de, sí. No, de Pablo Casado. Va acceptar que hi havia tractes de favor, però no que fos delicte el fet de... En fi, tot el tema del màster, que ja n'hem parlat molt. També és interessant destacar-ho, és el jutge que decideix arxivar la causa contra Fernández Díaz, aleshores ministre, per les famoses converses amb el de Alfonso, o en el de Alfonso, i ell deien que havien enfrontat la sanitat catalana. Sí. Aquella famosa frase del Fernández Díaz, que deia allò de "té lo afín a la Fiscalia". Genís, la tenim. Recuperem aquesta declaració que va fer de fin a la Fiscalia. Esto si se publica, a ti te perjudica, ¿no? A mí me vuelve, a mí me mata, porque esto se puede publicar si quieres, ministro. Si quieres que se publique, yo me comprometo a que se publique, pero déjame que entonces cierre el expediente, le dé el poscorrón, le mande la propuesta de informe diciendo que eso se tiene que anular, etcétera, etcétera. Y tres, dos meses después, un periodista lo averigua. Pero ahora... Ahora no lo tengo cerrado, ni si la mano. Fiscalía te lo afirma, hacemos una gestión para... Si la Fiscalía me dice, oye, lo he leído, yo entonces lo cierro. Doncs, efectivament, afinador. Bé, l'afinador que arxiva casos. Quina més? Aquest cas és el que arxiva, per cert, el de Fernández Díaz. Quina més? Bé, n'hi ha tants de casos arxivats que es fa difícil fins i tot seguir. El cas de Palma Arena, de Matas, també és un cas arxivat pel jutge Marchena. Pistes, pistes, més pistes. Tots són pistes... Tots casos arxivats amb el mateix partit polític, no? Potser. Bé, ja hem dit que la reforma judicial que, sota el govern de José María Aznar, situa la cúpula del poder del Consell General del Poder Judicial a tota una sèrie de jutges pro-PP. Això I ara que parlàvem, és més que evident. Hem començat parlant de connexions amb aquesta colònia que es va perdre en els seus orígens, com a nen, sí. I ara una altra connexió, perquè en Garzón, on va haver d'anar-hi? Per la seva inhabilitació també va haver d'anar... Buscant pistes del que... Clar, a nosaltres el que interessa als espectadors és saber què passarà ara. Clar. Tot això, està molt bé que veiem la sala, on succeirà, però aquí passaran fets, aquí passarà que el judici més important que s'haurà produït a Espanya en democràcia. Sí. Per tant, el que succeirà les properes
setmanes és d'extraordinària importància i interès. I, sobretot, aquestes pistes que ens dona és el que va fer l'exjutge Garzón quan va ser inhabilitat per 11 anys, que va suposar, va tirar per terra l'honorabilitat d'un col·lega de Marchena, jutge. Una humiliació total, mediàticament, a més va ser molt dur. Molt potent, molt dur. Què va passar? El jutge Garzón, molt intel·ligentment, i atenció a la pista, se'n va anar a Estrasburg. Se'n va anar directament a Estrasburg. És una dada important, perquè el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg s'hi va per les causes perdudes. Ara deia, el Dante Fachín deia, oh, és que lo penal és l'últim. Efectivament, és l'últim. Després de lo penal ja no hi ha res més. Hi ha el Tribunal de Drets a Estrasburg. I què va fer en Garzón? Va fer una cosa interessantíssima, que és que va començar a xerrar, va començar a explicar, va dir exactament que la sentència del Suprem que l'havia inhabilitat vulnerava, obro cometes, manifesta i gravíssimament els seus drets fonamentals i que posava en perill la independència judicial. Independència judicial. Helena, nosaltres, com dèiem, van a Estrasburg, però, a més, sembla que també té tentacles allà, és a dir, que la cosa... És un home, com heu vist, molt influent i com ens ha sorprès, com deies abans, Helena, aquesta manera dialogant en què ha iniciat aquest procés d'avui.